Exacte, moltes gràcies, perquè d'aquesta manera tot serà com més fàcil. Benvinguts i benvingudes a la 16a edició del Festival EVA. Aquest any comença digitalment i comença amb aquest debat a quatre bandes sobre narració oral que es titula Les històries explicades. Ara d'aquí un moment us presentarem els convidats. Mentrestant, però, m'agradaria que abans, en nom del festival i per temes tècnics, l'Ariadna Caballero ens expliqui una miqueta com anirà aquesta trobada d'avui. Endavant, Ariadna. M'ha encantat aquesta prèvia en què tots us heu saludat, com si fos un acte de veritat i en persona, que és molt xulo. Com deia la Montse, comencem la 16a edició de l'EVA Penedès, de forma virtual, però com a prèvia del que després serà al carrer. Per tant, que ningú es pensi que hem passat l'EVA només a la pantalla. Això serà avui i també durant els propers 10 dies, a partir de demà i fins al dia 14, que són els 10 dies en què havien de ser l'EVA Penedès, doncs farem els tastets EVA, que seran petits tastets que podreu veure a través de les xarxes socials de tots els espectacles que havien de venir aquests 10 dies i que vindran entre juliol i octubre, doncs en podeu veure un fragment, un petit tastet a les xarxes. La idea d'això era remunerar els artistes després d'aquesta època tan dura que han estat passant i alhora anar agafant ganes d'aquest EVA que arribarà una mica més tard del que és habitual en persona. Dit això, convidar-vos a partir de demà a veure aquests tastets, a gaudir-ne. Gràcies per ser aquí avui també i demanar-vos això, ja ho ha dit la Montse, que us tanqueu els micros i el que sí que hem acordat és que en lloc de deixar tot el torn de preguntes pel final, si us sembla bé, a través del xat, que el teniu a la franja de sota on tenim totes les cares, doncs quan tingueu alguna pregunta o vulgueu fer alguna aportació o vulgueu que us donem pas per obrir el micro i dir la vostra, doncs ho poseu al xat i quan trobem el foradet, sense que se'n vagi el tema, doncs us donaríem pas, perquè també la idea és que a banda dels 4 convidats d'avui, doncs tota la gent que heu vingut aquí i que us hi heu connectat, doncs pugueu tenir la paraula i pugueu participar. Dius, amor? Vale? Sobretot, a banda d'això, durant tota l'estona apagueu els micròfons, que ara en sentim algun, potser és algú que ha entrat ara, perquè encara està entrant gent. Déu-n'hi-do, som 30 i escaig persones, per tant això, tothom amb el micro apagat excepte els participants i pel xat demaneu paraula i us l'anirem donant i llavors sí que obriu el micro. D'acord, gràcies Ariadna. Com us dèiem, el debat a 4 bandes d'avui es diu Les històries explicades. Jo soc la Montse Bueno i soc membre de l'equip EVA i intentaré fer de moderadora en aquest debat tan multitudinari, amb tantes cares i amb tantes ganes d'escoltar sobre narració oral. Qui no ha explicat mai una història? Què té de màgic explicar-la? És el temps compartit, és l'espai, la veu, la història pròpiament dita? I un narrador, una narradora, què és? De fet, què és la narració oral? Fer córrer històries aquí i allà, llançar-les al vent a través del veu i del cos, de la veu i del cos? Tots els convidats d'aquesta xerrada tenen un interès comú per la narrativa oral i, per tant, ens ajuden a assolir un objectiu, que és donar a conèixer un ofici, l'ofici narratiu, una professió comuna, però que alhora també és molt desconeguda. Cadascun d'ells ha passat un moment o altre per l'EVA, pel festival, i per tant coneixen una mica quina és la idiosincràsia d'aquest certamen i també alguns de vosaltres, si heu seguit l'EVA, els coneixereu. Comencem per la Marta Escudero. La Marta és narradora oral professional d'origen mexicà i fa 26 anys que fa això. Bona tarda, Marta. Hola, què tal? Bona tarda a tothom. Et definiries d'alguna manera més del que jo he dit allò amb una frase? Mireu, és que jo necessito narrar, necessito. Així com cuinar, que també ho faig bé. Molt bé. A continuació tenim l'Assumpta Mercader. L'Assumpta és narradora, també. Treballa amb la paraula, diu, explica, interpreta i escriu històries. I sovint ho fa acompanyada de músics. Bona tarda, Assumpta. Bona tarda. I què? Què ens en dius tu, a més d'això que nosaltres ja hem dit?
potser us diria que m'agrada, soc una mica tastaulletes, m'agrada veure de molts llocs, m'agrada provar moltes coses i m'agrada no conformar-me amb el que més o menys ja sé fer. Ah, molt bé, inquieta. En Yoshi Yoki és de Hirakata, Osaka, Japó. Està vinculat a la pintura, a l'expressió plàstica i a la narració. I també exerceix com a docent. Bona tarda, Yoshi. Hola, què tal? Bona tarda a tothom, com esteu? I tu com ets? Jo soc com aquesta flor. Molt bé, carai. I la Jordina Biosca és l'última convidada d'avui. Som 4 persones que es dediquen a la narració oral i que debatran sobre alguns eixos de treball que hem estat teixint aquests dies. És narradora des de fa 20 anys i és directora del Festival EVA. Bona tarda, Jordina. Hola, bona tarda. I em sembla que amb tots els que som avui aquí, 50% narradors, 25% vinculats a l'educació, projectes de voluntariats, estem tots bastant en una olla que bull bastant al mateix ritme, per tant, sí que hi haurà molt de tema de debat i sí que pot ser molt interessant. Per tant, endavant les atxes. Que bé, que bé, que bé, que bé. Doncs comencem, anem ja directes al gra, I una pregunta obligada arrel del confinament. No podríem començar aquest debat sense fer una referència perquè, de fet, el Festival EVA és com és i no d'una altra manera aquest any, precisament per això. I llavors ens agradaria preguntar-vos als integrants de l'univers de la narració oral si a partir d'ara compteu amb una nova eina en forma de tecnologia virtual. Per exemple, Yoshi, què hi dius tu? Bueno, me gustaría decir cosas muy bonitas sobre este aspecto, ¿no? Porque sé que hay muchos compañeros que están trabajando y están trabajando muy bien y sí, que podría ser una herramienta nueva que nos puede ofrecer, pero cada vez que, por ejemplo, yo intento hacer a través de este medio, tengo que, como se dice, replantearme qué es lo que yo estoy haciendo y que cada vez más como noto que lo que al menos yo hago de contar cuentos no es como compatible en la esencia con este formato. Es decir, por ejemplo, vamos a ver poco a poco. Yo la última vez que conté fue en Costa Rica, en el comienzo de marzo, y entonces allá era un entorno teatral, o sea, era un teatro y por lo tanto tenía focos. Estoy acostumbrado a trabajar con los focos y tal, pero me di cuenta en un momento dado que pensaba que podía de alguna manera recrear la mirada del público. Y a través de esa mirada que yo no veía, porque tenía todos los focos apuntándome a mí, entonces que no veía al público, podía de alguna manera conectarme con el público, o sea, sentir su presencia, que es cosa que a mí me parece es lo más interesante de la naturaleza de la narración oral. Y entonces en ese día me di cuenta de que no, que yo necesitaba de alguna manera ver la cara de la gente. Necesitaba ver la cara de la gente, entonces desde ese momento pedía al técnico del teatro que por favor pusiese la luz, aunque estéticamente no favorecía, pero para mí era más importante. Entonces, si estando ahí el público, el hecho de que yo no podía ver la cara del público es algo que afectaba para de alguna manera llevar a cabo de la manera que yo quiero y yo sé que puedo hacer a través de contar cuentos. Entonces, este formato de vídeo es algo que todavía más me aleja de esta mirada del público que es, para mí es prescindible. Por ejemplo, ahora mismo estoy viendo a vosotros, ¿no? Esta forma a lo mejor podría ser algo más salvable, pero por ejemplo yo tengo que grabar un vídeo o tengo que hacer streaming sin ver la cara del público, es que ya eso es otra cuestión, ¿sabes? Entonces tendría que plantear de otra manera, y de hecho he hecho un par de vídeos de los que estoy orgulloso, pero no me interesa. Entonces, sí, seguramente habrá gente que sacará el provecho y también encontrará un punto bonito y un punto novedoso para la narración oral, pero yo mismo, ahora mismo, a mí no me interesa. O sea, no encuentro. O sea, si tengo que comer y si tengo que ir contando esto, entonces a lo mejor necesito dinero para vivir, ¿me entiendes? Es algo que y solamente se ofrece de esta manera, entonces trabajaría. Pero si hay un futuro, para mí, este medio
Pues entonces me pregunto, pero entonces, ¿por qué el público tiene que presenciar en nuestras funciones, no? ¿Me entiendes? Es como la esencia de contar los cuentos, o sea, como el misterio que lleva el hecho de narrar los cuentos, ¿no? Porque hay tantos misterios alrededor de nuestro trabajo y es lo que de alguna manera caracteriza este oficio. Entonces, si en este formato de vídeo o online quita esta parte del misterio que hace funcionar la narración oral, aunque funcione virtualmente o aunque funcione de otra forma, no sé si eso para mí es interesante. No sé si me he explicado bien. Sí, sí, muy bien, Yoshi. I l'Assumpta, què en pensa l'Assumpta? Bé, jo, després d'haver tingut unes quantes experiències i d'haver patit variades vicissituds també, i una mica per ser conclusiva, no? De més que què m'ha passat, com ho veig de cara al futur, jo penso que és una eina que tenim, que per força hem hagut de provar i que ara hem de decidir què fem amb ella, si ens la volem quedar d'alguna manera o no. Penso que com a format, per fer una sessió sencera, a mi no m'interessa massa. Com deia el Yoshi, a mi m'agrada veure la gent i penso que la nostra feina rau en el contacte immediat. Però qui sap si, per exemple, per fer promoció de sessions, com penso els músics ara, abans d'un àlbum, sempre deixen anar una cançó, no? Treuen una cançó a les xarxes. Per què no els narradors podem treure una petita part i difondre a les xarxes per fer venir ganes a la gent que vingui a aquesta sessió? No sé, em volta pel cap com podem utilitzar el que a cop de garrot hem après, perquè crec que tots ho hem après, allò, posa't i fes-ho quan puguis, per què ens pot servir d'ara endavant? És un llenguatge diferent que la paraula directa. Quan tens una càmera davant has de jugar a altres coses, el llenguatge cinematogràfic està allà i l'has d'intentar usar i n'hem d'aprendre també d'això, no? Té un punt divertit, té un punt de patiment, per mi molt patiment de tema connexions, fallarà, no fallarà, me'n sortiré, tot això, però penso que una mica, ja que ho hem fet, pensem com ens pot servir al món de la narració aquest element per visualitzar-la, potser. Les xarxes estan aquí i penso que tampoc les podem obviar, tampoc podem fer veure que no existeixen, perquè llavors sí que quedem fora del camí, fora d'escena, mai més ben dit. Una eina més, doncs. I tu, Marc, què opines? Jo? Perdona, Montse? Sí, què opines? Jo? Dedueixo del que deia l'Assumpta que és una eina més. I tu, Marta, què hi dius, això de la tecnologia virtual? Sobretot per mi és un altre llenguatge, no és narració oral. Simplement això, no és narració oral. És un altre llenguatge, amb unes altres necessitats tècniques, per exemple, que podem explorar, estic d'acord amb l'Assumpta, sempre que puguem contractar o comptar amb persones professionals que puguin manejar una càmera i un muntatge i una producció. I sí, és una manera de fer promoció de la nostra feina, però mai de la vida per mi pot substituir el fet de la narració que indiscutiblement és presencial. Llavors, pot donar valor afegit a la presència, precisament. I tu, Jordina, com ho has viscut, això de les eines virtuals? Jo n'he fet uns quants de bolos, n'he fet 5, em sembla, de bolos virtuals, a part d'uns quants vídeos que em van demanar a casa. Jo penso que és un tema que ha vingut per quedar-se, el que passa que ens ha enganxat tots molt en pilotes i tècnicament i psicològicament no estàvem preparats perquè se'ns demanés de cop i volta aquesta nova manera d'explicar les històries, sense veure el públic, no sabem si el so és el correcte, com deia la Marta, hi ha d'haver un tema professional al darrere, en tot cas, no? Si la narració oral inicialment era algú que anava i xerrava, nosaltres ja no anem i xerrem, nosaltres també tenim un escenari, tenim una disposició de públic, ja també tenim micros. Per tant, simplement és com una evolució natural de la revolució industrial cap a la revolució tecnològica. Jo penso que ha vingut per quedar-se i que, a més, en podem fer un bon ús i ens pot ajudar moltíssim. Altra cosa és que ens dediquem a fer brossa i de mala qualitat i amb mal so i amb males imatges i no triar la manera concreta que requereix el medi, en aquest cas la pantalla, de poder explicar. Si volem fer el mateix de la mateixa manera, fracassarem, penso jo. Per tant, ens obliga a reinventar-nos també i a saber entendre com és que ens veu l'altre des de l'altra banda. Jo he fet vídeos que m'han demanat que em foten vergonya.
No en sabem. I en general el que he anat veient és que no en sabem. Els músics en saben molt, molt més, si més no, que nosaltres, perquè estan molt més vinculats al tema tecnològic des de zero, des del principi. Nosaltres som tan guais i tot ho fem amb la paraula que ens oblidem que existeix tota una comunicació al voltant que ens ha de fer visibles, i això també ho és. I si no ens posem les piles, ens quedarem a fora i anirem a explicar contes a la vora del foc al modo de antes, però no anirem més enllà. Per tant, o invertim en màquines i pugem al tren, o seguirem anant en carro. No és tant de si ens agrada o no ens agrada, és el que hi ha. És el que hi ha. I això que estem fent ara és genial, perquè n'haguéssiu vingut 6 dels que estem connectats ara a veure un presencial amb un debat com aquest. Per tant, ens va a favor. I qui no vulgui pujar, doncs decidirà una altra manera de seguir fent les coses o seguir fent les coses com ja es feien. Però hi ha l'opció, i l'opció és bona. Però, hi torno, és aprendre'n, saber qui tenim davant, saber què volem fer, com ho volem fer. I jo sí que penso, aquí amb el que diu la Marta, jo penso que sí que és narració oral igual, però canvia. I no podem fer-ho exactament de la mateixa manera, no hi ha la mirada de l'altre, no la tenim. Per tant, hem de veure què fem amb això. I com ens relaxem davant de la pantalla nosaltres i podem ser molt més nosaltres. I no pas així rígids, que em falla l'internet, que ara no se'm sent bé, que ara m'entra un xat, que ara se m'ha colat un missatge, que vaig patir l'altre dia com una berra, m'entraven missatges a doll perquè no havia tallat allò el no sé què modo de no sé què modo del modo del mòbil, no? No en sabem. No en sabem, doncs ja n'aprendrem. Qui vulgui, qui no. Marta, per al·lusions. No et sento bé. Dic per al·lusions, què hi dius tu? Mira, potser que jo sigui una mica purista, amb aquest rotllo de dir que no és narració oral. Pot ser una altra cosa que tingui a veure amb l'oralitat, òbviament, això ens dediquem. Però crec que fins avui el que hem anat fent com a art escènica de la narració és aquest art presencial, ja sigui a la barra del bar, al teatre o a la biblioteca, que necessita d'aquest intercanvi. Narradors, jo així ho he dit, necessiten veure la cara de la gent. Jo no necessito veure la cara de la gent. A mi m'agraden les llums tancades perquè a mi com a públic m'agraden les llums tancades. Però sé que el públic és allà. Puc sentir la seva respiració, puc sentir la seva presència. Això per mi és el que és important. Hi ha un escalfor a l'ambient, hi ha una altra cosa, hi ha un murmuri, una cosa viva allà. Això és el que a mi m'interessa. Com he dit, la part tècnica per mi és molt necessària i hem d'aprendre a treballar a la part tècnica, però s'han fet tantes coses tan guapes en l'art en el llenguatge cinematogràfic, en el llenguatge de la televisió, en aquests llenguatges que no sé si podem aportar una altra cosa, que està molt bé com una eina, però mira, què vols que et digui? No sé. Jordina, què hi dius? És que no és una cosa o l'altra, són totes dues coses. Jo penso que estem aquí en aquest punt. Hem de saber que existiran totes dues i el públic, ja sé que és molt xorra, potser tampoc les xarxes no estan preparades per aquesta nova disposició encara i podrem tenir per manera que realment es pugui veure molt millor el públic i el públic pugui intervenir molt millor. No els hi sentirem la respiració perquè per sort tindran el mòbil apagat, el micro apagat, precisament per sort, però potser sí que hi ha amb l'Instagram, no sé si heu fet algun bolo o no, jo no hi estava posada, però que surten els cors, que van fent cosetes, hi ha inputs. El públic d'alguna manera hi és. Hi ha manera... Vull dir que potser fins i tot la tecnologia ara, a partir d'ara, és una revolució industrial cultural, en aquest cas, penso jo. La cultura mai s'havia hagut, o encara no prou, perquè teníem... Quan va sortir el vídeo, us en recordeu? Oh, la gent no anirà més al teatre! No. Ja tenim tots una edat, ens en recordem d'això, no? La Roser Blanc potser no i l'Ariana tampoc, que són més joves, però nosaltres que ja passem tots cap a la... Ja m'enteneu, no? Per tant, hòstia, jo potser no he anat mai a Colòmbia a fer un bolo i potser a partir d'ara en podré fer un perquè em diran, pues lo haces des de casa, Jordina. Jo estaré molt contenta de saber fer un bolo a través de les xarxes per anar a Colòmbia virtualment. Molt bé, l'Ariadna ens demana la paraula. Digues, Ariadna. Perquè us he de dir que el xat
la cosa va bullint. El Carles Cano ens diu que es tracta de fer bé les coses. I la Rosa Vidal feia una reflexió molt interessant. Rosa, si vols obrir el micro i compartir-la, perquè jo crec que al final parlem de mons que a vegades ens semblen molt diferents i potser ens hem trobat tots amb vicissituds similars, no? És que escrivia que esteu dient el mateix que els docents. Tota la setmana els professors parlem del mateix, que hem d'aprendre un nou llenguatge i que les eines bàsiques les tenim, tant narradors com docents. El que passa que ens hem trobat despullats davant de la càmera i n'hem d'aprendre perquè, com deia la Jordina, cap tecnologia desterra o enfonsa l'anterior. Per tant, hi hem de viure, és complementari i té aspectes positius. Tant, jo trobo que molts. L'Assumpta també volia dir alguna cosa, oi? Jo penso que hi ha dues maneres amb les que hem actuat ara virtualment. Una és amb el directe i l'altra, jo això no ho he fet, és quan te demanen un YouTube. Grava'm un YouTube a casa i envia-me'l. A mi, jo de directes n'he fet. Per mi el directe s'assembla més, salvant les distàncies, el que fem habitualment. Per mi, gravar enllaunat, enviar-ho i es passarà no sé quan sense que hi hagi cap mena de feedback, perquè és el que deia la Jordina, no? Quan estàs amb l'Instagram Live vas veient quan algunes coses és un mínim intercanvi, però el tens. En canvi, el tema de fer un YouTube enllaunat que l'envies, jo penso que això o es fa molt ben fet, entrem ja en el món del cinema, penso jo, i ho fem amb les tècniques, amb els focus, amb una direcció gairebé, és que estem fent una altra cosa. Aquí sí que, en això que dèieu, és narració oral, no? A mi, dit així, tampoc ho he pensat molt, però gairebé m'atreveixo a dir que l'Instagram Live té moltes més semblances al que seria la narració que no pas quan t'ho fan gravar i enviar. No ho sé, és simplement com ho veig, sense tampoc haver-ho madurat molt. Potser algú em convenç ara aquí de que no. Marta. Yoshi, digues. ¿Te acuerdas que hace mucho tiempo nosotros hicimos como una prueba, un par de pruebas con los equipos profesionales de TV3? Y la verdad que el vídeo que hicimos fue muy bonito y narramos muy bien, pero no sé qué estábamos de acuerdo de que al menos en aquel momento, yo como acababa de comenzar a contar el cuento, entonces no tenía esta trayectoria que ahora tengo, todavía me falta mucho, pero en aquel momento no entendía mucho, pero que en aquel momento ya entendía que ese formato, algo como que no, que al menos no era muy atractivo, ni siquiera para emitir en televisión, eso que estaban grabados por profesionales, ¿no? Es muy curioso. Yo no digo ya como si es válido o no es válido, que sí que será válido para según qué cosa, ¿no? Pero es como que recordaba mucho esa experiencia. Es que tú misma lo tienes en tu YouTube colgada en una de estas vídeos. Y yo vi otra vez esa, ¿no? Y dije, Dios mío, qué bien está grabado esto, ¿no? Y que sí, como una alternativa como para escuchar los cuentos, estaba bien, pero... y sí que yo creo, ¿no? De lo que dice Jordina, que se puede hacer eso, pero como experiencia de escuchar los cuentos, o sea, como regresando al origen de ya, ¿no? Como de alrededor de art de folk, ¿no? Que es, a mí me parece siempre que choco contra una pared. Recuerdo eso, ¿no? Cómo se debían hacer la gente cuando narraban los cuentos sin cobrar el dinero como nosotros, ¿eh? Y entonces, algo que me enciende mucho como este oficio, ¿no? O sea, ya no es ni qué es ni qué será, sino que porque para mí es importante. Y entonces ahí es donde de alguna manera me choca con este medio. Naturalmente me gustaría aprender y quería utilizar de esta forma para de alguna manera divulgar, para que la gente me conozca mi trabajo, pero como algo maravilloso para nuestro futuro, no lo sé. Tengo muchas dudas. Jordina ha aixecat la mà. Després, Lari, si us sembla, anem tancant aquest tema, aquest bloc, i passem a un altre. Digues, Jordina, i després Lari. Estàvem parlant de xarxes i del tema, sobretot visual, però
a mi també m'ha entrat de manera laboral el tema dels àudios, per exemple, que és un altre tema molt interessant i molt bonic. Muy importante. I que també és diferent. Sí. O sigui, encara és un punt menys quan no tens el públic, perquè no tens ni el públic ni tens la imatge tu per rescabalar la paraula a través del cos, no? Per tant, hòstia, jo estic molt contenta en aquest sentit. Estic molt contenta perquè una mica et fa posar contra les cordes i contra l'espasa de la paret i o et quedes on estàs fent el que ja sabies fer o t'espaviles i també et descobreixes espais nous i maneres noves de fer les coses. Jo no puc veure sinó com una bona sotreguejada. Hi ha hagut més que mai també i estan havent a les xarxes reunions i debats sobre tot el tema que d'altra manera no hi haguessin sigut. Ja només per aquest fet ja és en positiu, trobo. I si a més a nosaltres com a subjectes ens fa repensar i ens fa intentar millorar i veure'ns les mancances, que al capdavall seria una mica el què, no tirar-te... Ai, s'ha canviat de barco, doncs saltem a l'altre barco. No. Quins requeriments té l'altre barco, no? Doncs, hòstia, penso que millorarem molt tots, molt. No puedes hablar jo així. Res, si us sembla, per tancar, com deia la Montse, m'agradaria que el Carles Alcoi obrís el micròfon. El Carles Canó també ha fet moltes intervencions, però Carles Alcoi n'has fet una que em sembla molt interessant ara, que has parlat del concepte efímer, no? Que té la narració oral i que es perd en els vídeos. Digues, Carles. De què, perdona? No et sento bé, no digues. No, que en un comentari al xat parlaves... En un comentari al xat deixaves d'anar al concepte efímer de la narració oral, no? Que amb el tema dels vídeos es perd aquesta màgia de l'efímer, de l'espectacle, no? Que és el teatre o és la narració oral, perquè també dèieu que el teatre ja s'hi ha trobat també aquests dies amb això, no? El teatre per la tele. Sí, bé, el teatre dels grecs que feien teatre com un ritual d'identificació no té res a veure amb el teatre que hem vist molts anys de petits a la 2, les obres de teatre televisades, no? I que segurament és el que deia la Jordina, són formats recreats o reelaborats o evolucionats. El teatre al principi no tenia música i l'òpera no deixa de ser una variant del teatre sense música inicial, diguem-ne. I la ràdio, evidentment, com deia la Jordina ara, això del tema dels podcasts i tal. Jo he tingut per primera vegada un encàrrec aquests dies, de confinament molt estrany, d'un senyor que volia que li expliqués una història de la seva dona que feien 30 anys de casats. I no em volia a mi, volia que li fotografiés, sigui, de dir tu mateix, però el que et doni la gana, i explica el que vulguis, però vull que estigui contenta i el regal ets tu. Dic, hòstia. I vaig filmar totes les dones que tinc de quadros per casa i vaig explicar-li una mica el per què li feia i li vaig llegir un poema de Juan Boscán. Però no se m'havia acudit mai, això, no ho havia plantejat, ni tan sols. I va sortir com una feina d'un privat, d'un metge de Vilassar, que jo vull no sé què. I trobo que també és narració oral. O sigui, en el sentit que el suport... Jo estic d'acord amb la Marta, en el sentit que diu perdo el públic, perds la tornada directa. Això és cert, que sí que és veritat que hi ha sistemes com aquest que potser la podrien minimitzar, aquesta pèrdua. Però que és narració oral és evident, perquè la ràdio també ho és, i els locutors de la tele també ho són, i tot de formats. El que passa és que aquests formats demanen, per exemple, temes de tempo. I he vist que les coses que faig, que a mi m'agraden, vull dir que m'agraden a nivell de guió, des del punt de vista de guió o d'estructura, aquests dies, duren poquíssim, duren 6 minuts. Les que penso que són menys merdes, per dir-ho d'alguna manera clara, perquè tècnicament són absolutament abominables, són abords que van per la xarxa, ja ho reconec. Però des d'un punt de vista de guió m'hi ha hagut d'esforçar molt, he hagut de sintetitzar molt, i tingui coses, idees per parlar sobre narració que s'han desenvolupat per la limitació, diguem-ne. Jo crec que la constricció com a element de creació, la constricció, el tema dels olipistes, que tu has de posar una constricció per sortir del laberint i que al sortir del laberint generaràs un contingut nou, a mi em sembla molt interessant. Jo penso que, no sé si és bo o dolent, però que l'estructura sigui obligada, penso que ho hem d'aprofitar. Vull demanar disculpes perquè qui parlava d'aquesta experiència efímera eres tu, la Susana. No, crec que ho deia la Susana Tornero, que aneu tan ràpid al xat i heu anat deixant tants comentaris que se m'ha colat que ens parlava això de l'experiència efímera i tu, Carles, deies això, de recuperar les tècniques de ràdio, que entenc que és una mica el que has fet amb aquest regal, per exemple, que et demanaven, no? Res, seguim. Doncs anem a fer una reflexió professional aquí els 4 convidats i tots els que vulgueu participar posteriorment
de totes les persones que heu volgut ser aquí, perquè com és que en general no se sap ben bé què és un narrador oral? En quina part sou responsables els mateixos narradors orals de que això passi? Marta, ja que rius, vinga. Ai, qué compromiso. És que, Montse, aquestes són per tirar així directament. És que és molt complicat, perquè la Montse, hem estat planificant, la Montse ens ha proposat una sèrie de temes per parlar, i jo quan llegia aquest i llegia això de «però què és la narració?» Ara pensava, Dios mío, nos van a dar las uvas. Mira, per mi, i això és una qüestió molt personal, jo crec que tots... Bueno, mira, parlaré en d'esto personal. Per mi la trobada amb la narració oral va ser una qüestió molt casual. Per aquí està la Roser Ros, que va ser la que em va agafar de la maneta a mi, amb això de la narració. I estic molt contenta, vaig passar molts anys amb ella. Amb ella i amb el company Alexander Hernández, mi compadre, i va ser una qüestió molt casual. Però vet aquí que tots els meus estudis, tot el meu bagatge, han servit perquè jo em pugui dedicar a això. No hi ha una formació oficial per ser narradora. No vas estudiar... Perdó? Qui la té aquí? Uns estudis oficials bregats en narració. Tots som autodidactes, no? Exacte. Per tant, per mi és una qüestió que socialment no té un reconeixement perquè no hi ha un títol. I perquè això ho fa tothom. És cert que tothom ho fem, tots ho fem, però no tothom pot fer-ho professionalment, diguem-ne. És com aquell pare que veu un quadre de Miró i diu «ai, això ho fa el meu nen al col·le». Sí, tots podem dibuixar, tots podem tocar la guitarra, tots podem cantar en el cor de l'església, tots podem fer uns pininos, tots ho podem fer i ho hauríem de fer, hauria de ser obligatori. Però d'aquí a trobar-nos amb la narració com un art i com una feina escènica per la que s'ha de preparar, hi ha una distància enorme, perquè no es parla d'això, perquè no existeixen socialment no existeix un reconeixement, perquè la figura del narrador contemporània no és la mateixa del narrador tradicional, és una altra. És una altra que nosaltres mateixos hem anat construint i descobrint i també ens hem equivocat, perquè ens hem quedat a les biblioteques explicant-li contes als nens, sense creure que som uns artistes que podem fer espectacles a l'escenari d'un teatre. Per tant, és una cosa complicada, no m'agradaria gastar més temps, m'agradaria sentir més veus. Per tant, Jordina, per exemple, tu diries que alguna responsabilitat teniu els professionals a l'hora de difondre què feu? Sí, i tant, i tant. Jo ara tiro pedres sobre la taulada sempre, n'hi deixo una mica de cara barraca. Jo quan demano per festival que m'enviïn webs o vídeos o currículums o dossiers, és bastant pobre moltes vegades. No tenim una bona presentació, no tenim material moltes vegades per presentar-nos. Anar a un teatre, com diu la Marta, jo m'he trobat narradors que m'han enviat el dossier, que també sé que han enviat a teatres i posen 2 llums i 3 cadires a preu de 250 euros. Quan tornin a veure narrador amb un dossier el fotran a la brossa directament. Has de saber on estàs a cada moment i qui t'estàs dirigint també. I el tema de preu, ara entraríem en una altra dinàmica, però has de saber, sí, és el gran tema, no? Però jo penso que ens falta creure'ns-ho i batallar per sortir d'aquest circuit que tant ens ha donat i que tant de professió ens ha donat a tots, penso jo, i tanta trinxera que hem fet tots amb el circuit de biblioteques, sobretot i escolars, que jo penso que aquí ningú se'n deslliura. Vull dir que tots ens hi hem posat i et dona tantes pautes i tant de material que després pots anar on te vulguis, però resulta que després d'això no podem anar enlloc perquè en enlloc més ens contemplen, no? I és un problema. És un problema perquè hi tornem, Si vols anar a un teatre no pots anar de la mateixa manera que te'n vas a una biblioteca. I si te'n vas a, no sé,
no sé, en una sessió d'edats molt barrejades o de... És que no sé dir, és saber on estàs a cada moment i saber què has de fer a cada lloc. No només tu saps fer una cosa i la fas i que tothom s'adapti a tu. I aquí els narradors jo penso que pequem una mica. Això seria pel que fa als professionals, però jo pregunto, i perquè la societat sàpiga què és un narrador oral, com se l'ha de sacsejar, Assumpta? Si tinc la solució, tots m'aplaudireu molt i no sortiré així amunt perquè esteu tots a llocs diferents, però això ho hem parlat moltes vegades, no? Com ho fem? De la narració se'n parla. Jo penso que no és veritat que no se'n parli. Sí se'n parla, però sempre en els mateixos llocs, sempre la mateixa gent. Aquí, tots els que ens dediquem a la narració som coneguts. Fins i tot m'atreviria a dir que som famosos en un petit món, molt petit, perquè és així, no? O no sabeu qui sóc jo, tots els que esteu aquí, o potser algú que no, però no jo, tots, no voldria ara jo fer aquí el jo. Això és així. Llavors, com trenquem aquesta barrera per sortir a fora? L'altre dia, Jordina, per punyetera casualitat, perquè vaig engegar la ràdio 10 minuts al migdia i 10 minuts al vespre, vaig sentir que s'anunciava l'EVA. I vaig dir, bé, estem sortint per la ràdio. Està bé. I penso que hem de buscar més això. Com? Doncs haurem de ser molt moscacolloneres, suposo, molt pesats de demanar que se'ns tingui present. Jo, per qüestions que encara no sé per què, treballo molt a Andorra. Tu busques de mercader a Andorra i surt tot arreu. Un dia un se li va acudir buscant i dir, però què passa a Andorra? Andorra és un país petit, qualsevol cosa que fas, hi ha una roda de premsa, però no cal que sigui, te venen a entrevistar al diari i molt diferent d'aquí, però clar, perquè és un país petit que necessita notícies, tampoc ara no diem el que no és. Però aquí no passa això. Responsabilitat de tots. Sí, la Jordina no sé què em vol dir. Sí, és que deixa't un moment, Montse, molt petitó. Jo quan va començar el confinament, jo penso que les biblioteques de Barcelona s'hi van adherir després. A mi em va trucar de Cunit per fer un bolo a l'any, que jo diria que va ser dels primers que es van fer dins del confinament, remunerat. I jo penso que els narradors ens manquen també la visió de l'oportunitat a l'hora de poder divulgar el fet. Jo vaig trucar a Catalunya Ràdio i els vaig dir, ei, està passant això, això és una notícia. És una notícia dins el món narratiu. Per tant, és que també nosaltres anem a buscar aquells agents i no esperar, perquè tothom ens esperem perquè el nostre ja és prou bo i també ja tenim prou feina, no podem fer tots els papers de l'AUCA, però dir, hòstia, jo tinc una notícia, la vaig a ofertar, la vaig a oferir, perquè si no potser l'altre dirà que a mi m'ha passat això, ens anuncien com a EVA però és que portem anys batallant com a EVA de fer-nos present, convocar-los a roda de premsa, trucant a la tele, trucant a la ràdio, o sigui, tu pots venir però jo també em puc anar a oferir i a mi jo m'havia trobat de vegades, és que a mi ningú mai m'ha explicat això. I si no els expliquem què fem i no anem darrere dels que fan la divulgació, tampoc ho saben. Igual que no saben les senyores que fan boixets o no els interessen o no hi arriben, perquè van amb un timing molt pautat i no hi ha temps per tot. Si tu no et fas lloc dins l'espai escènic, no entres. I altra cosa que ja ho apunto més a més, és que en part tampoc existim massa perquè només sortim a l'agenda. No sortim mai a la crítica, a l'opinió. Estem purament agenda, no opinen sobre nosaltres. Jo penso que, un apunt només, si es trenqués aquesta barrera, a darrere se'n trencarien moltes més. Si aconseguíssim estar molt més en els mitjans, potser ja no hauríem d'explicar mai més que hi ha contes per adults, perquè ja hi seria. Potser ja no hauríem d'insistir que podem estar als teatres, perquè ja se'ns tindria probablement molt més present. Per tant, jo crec que si aconseguíssim això, podríem crear un efecte dominó que podria ser molt interessant. Jo així, com a col·lectiu, d'acord? Jo preguntava, com a professionals, preguntava què diu la societat que rep la vostra feina. Jo et pregunto, i com a col·lectiu? Podríeu com a col·lectiu d'alguna manera articular estratègies? Como nosotros colectivos, los narradores juntos. Sí. Uno de los puntos que, o sea, como Marta dijo, es un tema bastante complicado eso, pero por ejemplo siempre lo que he pensado es la narración oral aquí en Cataluña, en general en España, siempre se ha basado gracias a la subvención gubernamental
o sea, dinero público. Entonces, eso de alguna manera, si no hay dinero, que va cortando siempre con la educación, y la educación, la narración oral, lo toman como más o menos muchas veces en el mismo saco y tal. Entonces, hay mucha, ¿cómo se dice? De alguna manera, nosotros queremos de alguna manera vivir con este oficio, pero tenemos que vivir y necesitamos dinero. Pero si la fuente de ingreso es básicamente dinero público, entonces eso quiere decir que siempre estamos vulnerables con este tema. Entonces está muy bien y hace falta, como todas otras disciplinas artísticas, pero hay muy pocos, por ejemplo, lugares donde ofrecen al público la narración oral cobrando el dinero, por ejemplo, ¿no? En mi país, en Japón, por ejemplo, hay teatros propios para narración oral que se llama rakugo, y eso es una historia de más de 200 años, entonces está ahora establecido, y comparando con esta historia, nosotros vivimos aquí, en este lugar, es como el comienzo, pero a mí me parece que siempre es muy interesante de reforzar esta parte. No estoy diciendo que dejemos esta otra, pero que como un poco reforzarlo, porque de esa manera también el público valora, porque el público no valora las cosas, o sea, es una lástima si no paga, no valora. Mira, es gratuito. Pues si no existe, no pasa nada, habrá otra cosa. Es muy claro, ¿sabes? Cómo la gente funciona. A mí me parece es una parte que también hay que tener cuidado, cuenta cuando hablamos de este tema, ¿no? Muy bien. El Carles Alcoy apuntava en aquest tema un resum que seria crítica, públic i circuit, no? Com a tres conceptes clau una mica del que heu anat comentant. I a mi se m'acudia preguntar-vos, amb això que deia ara també el Yoshi, si creieu com a narradors que el fet de que el circuit de biblioteques... l'imatge perquè es perdo. Ui, sentim algú que... Vale. No, jo us volia preguntar que si el que passa en un auditori i en un teatre ja està impregnat o entès com una cultura d'un nivell més alt que el que pugui passar a una biblioteca, al carrer o a una escola, que potser són espais més habituals de la narració i que no sé si ja també, a banda de reivindicar la narració, és reivindicar els espais on té lloc aquesta narració. No sé si canviar els espais, fer el salt a altres espais o reivindicar també aquests espais. És una pregunta que se m'ha ocorregut ara i m'ha... Jordina, aixecaves la mà? Sí. Els espais són importants, però aquí hi ha diferents temes. Primer, per ocupar un auditori has de saber estar presencialment sobre l'escenari d'un auditori. No n'hi ha prou amb saber narrar. Pots fracassar estrepitosament, o sigui, has de saber ocupar aquell espai i omplir-lo. I saber, clar, que hi haurà directrius de so, no veuràs el públic, tot això. Si necessites estar en el públic, doncs no vagis a un auditori perquè no veuràs res. En principi, com no sigui que demanis la platea il·luminada. Això per una banda, i ara se m'ha anat alçant al cel. El que anaves a dir. Bueno, això, i que el tema seria que l'espai no faci la cosa, no perquè anem a un auditori i som importants, sinó que ja som una art escènica que precisament té la singularitat de poder-se fer a tot arreu, ja sigui una cova, una cripta o una bodega, no? I això hauria de tenir també el seu espai d'importància. És veritat, però, que funcionem amb aquest sentit d'alta cultura, liceu, perquè és complicadíssim i superrococó, i un conte en una biblioteca que no hi ha cap dificultat pròpiament d'estructura escènica, això ja no val res i no cal ni pagar. I si s'hagués de pagar, possiblement molta gent no hi aniria. El tema és com és que pròpiament no s'aconsegueix que a la narrativa el fet de ser tu i ser capaç de comunicar a través de les eines que són el cos i la veu i l'espai no se't doni prou valor. Què passa aquí? Marta. Montse, mira, recuperant una miqueta la pregunta que plantejaves al Yoshi fa un moment i fent un ganxo amb això, aquest tema dels espais. Plantejaves com a col·lectiu què passa, no? Recupero les paraules també de l'assumpte que deia ens coneixem tots, o quasi bé tots, és un món més o menys petit, i mira, aquesta situació, tornant al començament del Covid-19, ha aconseguit un miracle que els narradors ens posem en contacte
per parlar de la nostra feina i de la nostra situació professional. O sigui, ha estat per als narradors, pel col·lectiu de narradores i narradors de l'estat espanyol, en general, ha estat fantàstic. A l'estat espanyol hi ha associacions de narradors a Andalusia, a les Canàries, a València, a Galícia, a Catalunya, gent professional, narradors professionals. I a tot arreu, i això va amb els espais, s'estan obrint espais privats que tenen a veure també amb els festivals i tal, que deixen de veure només de l'administració per obrir aquests espais al públic en general, diguem-ne. La gent que diu, què faig? Me'n vaig al cine, al teatre o a sentir o a un espectacle de narració. S'està treballant, poquet a poquet, però s'està treballant. Aquí el Festival EVA és un exemple claríssim de com posar la narració en un espai d'un escenari de festival amb unes altres expressions artístiques com una altra més. No especial i la màgia de los cuentos que digo yo, no. És una expressió artística més, és un llenguatge artístic més, i per posar-se a un teatre i per posar-se on vulguis i perquè la societat ens reconegui i la crítica ens faci comentaris, la feina s'ha de fer ben feta, bàsicament, ben feta. I aquí és la responsabilitat de tots els professionals de la nostra formació i de la nostra pròpia feina. Assumpta, digues. Connecto directament amb el que acaba de dir la Marta. La feina s'ha de fer ben feta i s'ha de fer ben feta a molts nivells. No només la nostra qualitat com a narradors professionals, sinó que hem d'exigir que en els llocs on hem de narrar, que pot ser... Una de les coses que venem nosaltres de la nostra feina és que la meravella és que podem actuar a qualsevol lloc, no? Moltes vegades que jo puc estar a qualsevol lloc. Sí, puc estar a qualsevol lloc, però en aquest qualsevol lloc hi ha d'haver uns mínims que hem d'exigir i que si no ens els donen hem de dir que no. No podem actuar en una plaça si no ens tallen els carrers. Hi ha d'haver un silenci, hi ha d'haver jo penso que una mínima comoditat del públic hi ha d'haver. L'entorn t'ha d'afavorir la teva feina, o com a mínim no t'ha de boicotejar. Aleshores, això ens hem trobat tots. La biblioteca, sí, la gent pot entrar i sortir quan vulgui. A cada espai hi ha d'haver uns mínims, unes regles que hem d'exigir molt i que se'ns han de respectar. I si no, hem de dir que no, penso jo, perquè si no és quan acabem fent unes autèntiques merdes i pots fer-ho molt bé, però si tot em va a la contra, és una lluita, tots ens hi hem trobat, perquè a vegades ho demanes i després... jo què sé, passa el que passa, no? Però penso que això no només ho hem d'exigir els professionals, a més, ho ha d'exigir els que ens contracten i ho hauria d'exigir el mateix públic. I aquí entra el que deia en Joshi, no? A vegades, com que és gratuït, tot s'hi val. Doncs, no sé, potser també ens ho hem de plantejar, això. I canvio de tema radicalment i us dic que aquí, malgrat, està llampant, tronant i el cel està a punt de caure'm a sobre. Perquè si de cop es tallen totes les connexions és que ha entrat a l'infern directament, que ho sapigueu. Em pots fer una narració oral d'això? A totes les banyes. Jo d'aquí res veuré aparèixer una bruixa, un dimoni i el mateix Satanàs reivindicant alguna cosa ja que anem d'això. Molt bé, Ariadna, si no hi ha cap pregunta respecte a aquest tema, passaríem al següent bloc de treball. Sí? D'acord, doncs hem parlat de cara enfora, ara anem de cara endins. Anem de cara endins vosaltres, com a professionals i com a persones, no? I preguntar-vos com cadascú de vosaltres s'organitza la feina com a professionals de la narrativa, és a dir, d'on beveu, com ho desenvolupeu i després ho porteu al final al públic, no? Per exemple, Yoshi, com ho fas tu, això? Mi comienzo es como una necesidad de experimentar a mí mismo, o sea, yo mismo, una belleza a través de, una verdad a través de la belleza. Puede ser cualquier cosa, como la canción, o ir a ver a la ópera, ir a no sé, lo que sea, ¿sabes? Y una de estas formas, y es lo que de alguna manera, como yo, no como receptor, quien escucha o quien lo ve, sino como quien expresa,
utilizo este formato, esta disciplina artística. Entonces, normalmente en mi caso en concreto, si hay alguna historia o algún cuento, siempre hay un punto en que visualmente veo como si fuese fotografía, el fotograma de un cine. Entonces, me enamoro tanto de esa parte que entonces yo quiero de alguna manera pintar. Mira, yo me formé en la pintura, fui a la universidad y tal, pero soy un pintor frustrado, entonces que de alguna manera la narración oral, contar cuentos, me facilita mucho más que con arte plástica. Y es el formato que más de momento me siento más cómodo, por eso cuento cuentos. Entonces, para mi manera de hacer es, si hay un estímulo, en este caso, por ejemplo, un cuento, y que me hace ver un paisaje tan sublime del que yo quiero alcanzar, entonces, para alcanzar a ese punto, voy construyendo los fotogramas de antes de ese fotograma y después de ese fotograma y para que finalmente haya comienzo y el final. Pero normalmente es mi manera, por eso muchas veces la gente después de contar cuentos dice, he visto cómo caían los pétalos de flor y es natural porque es la manera como trabajo. Luego, como técnicamente, si escribo o si ensayo, a veces sí, otras veces no, cada vez menos escribo. Cuando comencé a contar cuentos, por el miedo a no equivocarme, entonces siempre escribía y memorizaba, pero me doy cuenta de que es mejor no escribir y no memorizar, y entonces ya los últimos años es como que en la cabeza, yo pensando hasta que salga de la boca contando cuentos. Hay un momento dado que tengo que hacerlo y entonces enseño a la gente antes de llevarlo, pero de todos modos mi manera de ser, quizá por la dificultad de idioma y lo que sea, entonces los primeros 2 años, una sesión de cuentos puede ser muy tambaleante, o sea, nunca estoy muy contento, me siento muy avergonzado en cuestión a la perfección, entre comillas, lingüística, verbal o lo que se llame, pero la gente, por suerte, es muy piadosa i m'escucha. Molt bé. Quina sort que tenim el públic d'assaborir tanta màgia concentrada, perquè, clar, tot el procés nosaltres l'assaborim allò de cop i volta, no? Ens arriba tot pam. Assumpta, abans que desapareixis a l'infern, com ho fas tu? No podríem quedar-nos sense saber-ho. Doncs jo soc molt més prosaica. Sí, perquè m'ha encantat, quan he escoltat en Yoshi, és que ja ho veia, no? M'ha encantat i tinc la de sentir-lo el Yoshi i realment pinta els contes, és així. Jo els contes, a vegades explico contes escrits per mi, però jo parteixo molt del text escrit. M'agrada molt la literatura i sovint parteixo del text literari. Llavors, jo faig una cosa que durant molt temps ha estat com proscrita pels narradors. No ho faig sempre, però a vegades la veritat és que disfruto molt d'aprendre'm de memòria les coses, però d'aprendre'm-les de memòria d'una manera a vegades matxacona. Sí, això jo sé. Fa molts anys van sortir les regles del bon narrador. Ostres, no en complia ni una, però ni una. Vaig pensar, mare de Déu, quina dona més impura ets en el món de la narració. Vés a saber en quin món estàs. M'és igual. A mi a vegades m'agrada, i amb això me'n vaig a l'altra punta del que deia en Yoshi, m'agrada dir les coses de memòria, però vaig a parar allà on va ell, perquè la bellesa que trobo en allò escrit m'agrada tant que la vull dir, tal qual. I a vegades necessito saber-ho tant de memòria perquè després ja no pensi que ho sé de memòria, sinó que me surti d'una manera que jo assaboreixi aquelles paraules. I a vegades, per fer aquest procés d'absorció, perquè per mi és com absorbir aquell argument, aquell conte i aquelles paraules, la meva tècnica és anar a passejar, visc a Malgrat de Mar, tinc mar aquí mateix, agafar textos i vaig per mar i en un tros o l'entenc o me'l faig meu, no necessàriament sempre, a vegades me'ls aprenc de memòria, si no és això m'ho faig meu, està dintre meu, per després comunicar-ho. I quan això és dintre meu, a vegades és simplement una qüestió de ritmes, com una cançó.
I a vegades el que jo penso és aquesta part quin ritme tindrà. Com si fos música, què seria això, no? I una mica, però també soc molt eclèctica, potser un conte m'ha de gust treballar-lo d'una manera, altre d'una altra, i això no vol dir que a vegades una història simplement la llegeixi, faci com el Yoshi, no escrigui res, pam, i l'expliqui. Anem fent, que és una dita molt catalana, que en el meu cas em guio molt per la intuïció també, pel que apareix allò, em ve de gust fer-ho, ho faig, allò no, per moltes coses, no sé, em fa una mica de mal dir fins i tot. Que bonic, no sé els que esteu aquí si us ha passat com a mi, però a mi m'han transmès tots dos, cadascú des del seu punt de vista, aquest estimar l'ofici, no?, d'alguna manera. Marta, tu què? Tu què fas? Marta no l'estima. Cuina, cuina. Marta sufre, Marta sufre. Sí, no és veritat, és veritat. Jo, a veure, no pateixo, però per mi el que és més complicat és trobar la veu, o sigui, trobar de quina manera explicaré això. És la meva veu, no? Però, clar, és que hi ha tantes coses allà. Com explicar-ho? Tu ets un narrador que ets Déu, ets una narradora que ho sap tot, és omnisciente. Aleshores, tu decideixes qui dirà què en cada moment, on seran, com seuran, de quina manera estaran vestits. Tu decideixes tot, com un director de cinema, com un director de teatre, com un director d'òpera. Tu decideixes tot. I aleshores, per a mi el moment més delicat, més terrorífic, que em costa molt, és trobo una història que m'agrada, que dius, això ho he d'explicar com, de quin color és, de quin olor fa, quin ritme té, quina intenció. Per mi aquest és el moment més complicat. I la resposta surt de vegades passejant, de vegades cuinant, de vegades pentinant el gat. Un dia dius, ospa, això! No sé. Jo vull que em creïs com a personatge, Marta. Que em vesteixis i em posis un pentinat i aquestes coses. Jordina, i tu què? Mira, a mi m'ha agradat molt una cosa que ha dit la Marta ara. Diu, nosaltres decidim tot. I jo diria també que un cop a l'escenari, un cop ja està feta la feina, decidim tot i, a més, som tot el que hi ha dins del text. Perquè som totes les veus de tots els personatges, som tota la veu narrativa de l'omniscient, som els espais, som els objectes, som el moviment, la cadència i, hòstia, penso que en aquest sentit, dins de les arts escèniques, som uns privilegiats perquè generalment fins i tot triem allò que volem explicar. Coses per encàrrec també en fem, no? Però no et diuen, mira, et proposem fer aquesta obra de teatre de tal temporada amb tals actors. No. Jo decideixo què explico, com ho explico, amb quin tempo, com faig els meus assajos, on ho presento fins i tot, no? I després si em surten bolos, mira, collonut, això seria ja l'últim tram. Però som com a totes les peces de la baula, totes les peces de l'engranatge, i cada baula seria un dels apartats. I això és una cosa de les que trobo jo més interessants i màgiques de l'ofici narratiu, que és tot aquest procés sencer que nosaltres portem a terme. Jo personalment ho faig, jo també agafo bastanta cosa literària, per infantil o familiar acostumo a fer estrictament tradició oral, que m'agrada molt. Trobo que la tradició oral és trobar simplement un conte a mi, que em sembli que té continguts prou interessants i que m'interessa prou la història. Ho saps, te llegeixes i ho saps, ja està, jo no hi dono gaires toms, soc bastant prosaica aquí com l'assumpte, no? Ho saps, hi ha una qüestió intuïtiva al cap de 20 anys d'explicar històries que és com el que toca un meló i es dedica a criar melons, no? Que quan toca el meló saps si és bo o no és bo. Doncs jo trobo que una mica funcionem exactament igual, tots plegats, amb això. I amb els adults també entro bastant a l'apartat de literatura contemporània. Jo darrerament estic fent bastanta cosa literal, però fins i tot la cosa literal jo l'acabo canviant, És com a bastant inevitable i acabes posant la Jordina i acaba sortint la Jordina i la Rodoreda, mira, queda en segon pla o qui sigui, no? Però, el procés és horitzontal, que dic jo, és llegint. I tot passa per allà, ja sigui a la platja,
ja sigui pensant, passejant, dormint... No suem gaire. Jo sí que camino, Jo crec que aquest apartat, no sé, Ariadna, si ha despertat curiositat per part de les persones que ens acompanyen, però, no sé, potser sí que hi ha algú que vol preguntar alguna cosa en concret, no? O que vol anar més enllà. Hem parlat de bellesa, de les maneres d'arribar a la bellesa, no? Comentava la Susana, el Carles destaca el fet d'això que deia l'ordinador, que sou imatge, sou ritme, sou veu, sou espai, tot aquest conjunt. I després hi ha comentaris molt interessants que jo, si voleu, els deixem pel final, deixem una estoneta al final. Per tant, Montse, tu que controles els tempos, sí que et demano que si podem tenir 15-20 minutets per donar pas al que la gent ha anat comentant, doncs jo crec que estaria bé per recuperar alguns temes en base al que ha comentat gent pel xat, que jo crec que estaria molt bé posar-ho en comú. D'acord. Digues, Jordina. Jo, una última observació. Amb el tema narratiu ja d'ofici, però també a través de quan estem parlant d'un bon narrador, perquè sempre estem parlant del tema de qualitat, no d'un narrador amb qualitat, hem aconseguit com a ofici que realment si nosaltres no funcionem, no funciona l'ofici. No hi ha res que et pugui substituir. No hi ha un bon escenari que et pugui substituir, no hi ha una bona música que pugui amagar les teves befes, la teva falta de pronúncia, si no saps vocalitzar bé, jo què sé, no? Per tant, estem absolutament despullats a l'escenari, cosa que escènicament, mira, ho tenen els ballarins que ballen a pelo i no tantes altres disciplines, no? I això és molt bonic i potser seria una de les coses que també nosaltres mateixos donem a conèixer i ho tinguem clar a l'hora de comunicar els valors de la narració o el valor pròpiament de la narració. Hem de ser íntegrament a pèl bons, si no funcionem. Se'ns veu el llautó de seguida. Hòstia, se'ns veu el llautó al minut 0. Així. ¿Qué dices? Sí, lo que acabas de decir, Jordina, es muy importante para todos y yo antes he comentado que agradezco mucho a la gente, el público que me escucha, que tiene paciencia y que de alguna manera, que me permite mis equivocaciones. Yo ya estoy muy tranquilo si mi equivocación es área o no, porque doy en fe. Tuve que darme cuenta en un momento dado de este oficio de que la narración oral, una de las naturalezas de la narración oral es una cosa que ocurre en ese momento y entonces aunque yo prepare perfectamente, hubo unos años que preparé muy bien, memoricé muy bien y que tenía todo palabra por palabra para poder decir sin equivocación, gramatical ni lo que sea, pero me doy cuenta de que eso, si yo hacía esto, entonces no funcionaba. Entonces, lo que acabas de decir, Rodina, es muy importante y es de alguna manera lo que me gustaría conectar, lo que dije antes cuando comenzamos, ¿no? con lo de este medio online, que tiene algo que ver con esto, lo de la importancia de la presencia. Porque en online, por ejemplo, si hago equivocaciones, yo mismo noto que la gente no va a perdonar tanto como hago equivocaciones cuando hay presencia. ¿Me entiendes? Es como que son líneas tan sutiles, pero existe. Y es lo que hace que este arte se haga tan especial y tan fácil de entrada, pero tan difícil para adentrar dentro, ¿no? Perdón, simplemente era eso. No, tranquilo. Aquí estamos para eso, para debatir. Deia l'Ariadna que ja hem de tenir en compte els tempos. Fa una hora i una mica més que estem en debat. A mi m'agradaria fer una última pregunta de ronda pels convidats i després ja obrim una miqueta, d'acord? Una miqueta o molt, el que calgui. La meva última pregunta té a veure... Digues, Jordina. Hi ha una cosa que ha dit el Carles que és molt interessant també. Ariadna, ho vols llegir tu, el que ha dit el Carles? O si ho vols dir tu, Carles, a micro obert? A veure, el micro, Carles. T'has d'activar el micro. T'has d'activar el micro. Yolanda, ajuda'm. Ara. Jo crec que hi ha una part en els narradors que va de sèrie. O la tens o no la tens.
És a dir, jo conec narradors que porten 30 anys d'ofici i tenen ofici, però no tenen aquesta part intangible, aquest donyet, aquesta gràcia, talent, o dieu-li com vulgueu. I això o se té o no se té. És un poc el que parlava el Josi, no? És a dir, que si tens aquesta gràcia, no importa que t'equivoques o que no digues les paraules exactes o que tal, no? Perquè tens aquesta connexió amb el públic, tens alguna cosa dins i això jo, personalment, per el que he comprovat en centenars de narradors, hi ha gent que porta moltíssims anys d'ofici, té ofici, sap contar històries en seu Ui, quin soroll que hi ha per aquí! Jo ho eliminaré. Hi ha algú que s'està discutint, Algú que no té el micro tancat? Hi ha gent, això, també. Ara ho arreglo, ja està. O una persona... I el que no vulguis deixo aquí que el tiraré jo. Oficis i tot això, però té aquesta llavor, aquesta cosa que és un... Pràcticament en totes les disciplines artístiques hi ha el nano que quan vas a una escola veus que té una gràcia especial per a dibuixar. Jo crec que amb això se naix, amb una gràcia especial per a contar, o per a dibuixar, o per a cantar, o per a fer música o això. Evidentment, fa falta molt de treball, perquè només amb el talent no vas a cap lloc. Però si no tens el talent, tindràs l'ofici, i n'hi ha gent que segur que tots coneixeu, hi ha molta gent que se guanya la vida i això. Però li falta això. La xispa. El duende, que en diuen els gitanos, és el duende. És això, els gitanos ho diuen, tenen una paraula per definir-ho. Duende. El follet. És la capacitat de crear moments d'emoció. Penso que va petar això, que ho fem tots com ho fem, hem d'anar a buscar la connexió a través de l'emoció. Si aconsegueixes això, ja ho tens. Una emoció que pot ser un divertiment, una tendresa, el que sigui, però... Crear un recer també, és a dir, acompanyar, fer que la gent se senta acollida, que se senta dintre del cercle que tu has creat, d'aquest ambient que tu has creat, en el que no existís pràcticament ni el temps ni l'espai. És una bombolla que tu has fet. Que bé que m'ho heu posat, perquè la meva última pregunta era que cadascú de vosaltres em defineixi la paraula caliu en el vostre espectacle. És a dir, quan vosaltres feu un espectacle, com tothom, suposo que voleu crear un caliu que inclou molts aspectes. Quins serien els aspectes que inclou el vostre caliu en el vostre espectacle? Per exemple, Assumpta. Jo crec que el Carles Cano ha gairebé contestat aquesta pregunta, perquè és allò, quan tu sents que el públic i tu mateixa esteu tots en la mateixa galàxia, estem tots allà mateix, i que el que jo explico segons ells els que veig me fa a mi fer-ho bé, explicar-ho bé, dir-ho bé, i al revés, no? I quan tu sents que el que vols, no només les paraules, sinó el contingut profund, en Yoshi parlava de la veritat, el que hi ha en el fons d'una història, allò està arribant. I això a mi m'ha passat amb autors, Mercè Rodoreda, Pere Calders, però m'ha passat també en una sessió per bebès, explicant una cosa simplíssima, arribar a aquell moment que tothom fa i a mi gairebé caure les llàgrimes a mi. Llavors, estem tots absolutament en el mateix vaixell. I per mi és crear dintre de la gran galàxia, una petita galàxia, i fer aquesta bombolleta que deia el Carles. Li agafo totalment la seva idea perquè ho ha explicat molt bé. Jordina, quan notes el caliu en un espectacle? O en quina forma el notes? Quan no se'n va ningú, quan no miren el mòbil.
Quan no miren el mòbil és un què, eh? No rieu, no rieu, quan no miren el mòbil. És que no... De vegades un mateix pot estar tens o estar fent un espectacle nou o pot tenir un mal dia i el públic surt encantat i tu no surts gens satisfet i et diuen que sí. El caliu seria una mica el que s'està parlant per això, en general, el tema aquest de que... Jo diria, mira, ja està, el silenci. Hi ha un silenci que es talla amb un ganivet. Molt bé. Potser seria això, aquell silenci ultradens que espanta i tot, en certa manera, i dius, uau, potser seria... I no només el silenci del públic, sinó la nostra pròpia capacitat de generar silencis dins del text, també. De no haver d'omplir-ho tot constantment en paraules, no? I generar aquests moments dramàtics tan bonics que fan que encara tot creixi més. Perquè de vegades, per excés de paraules, omplim tot i no deixem espai, no? Que això és un defecte bastant generalitzat, diguéssim, si es pot entendre com a defecte. Per tant, mira, el silenci. M'ha costat, no sé. Silenci. Marta, obre't el micro, que el tens tancat. Sí, carinyo. Quan notes tu el caliu? Quan dius, ostres, aquí m'escalfo, aquí hi ha caliu? Jo estic amb l'Assumpta. Hi ha un moment en què és com si estiguessis respirant a la vegada. Com si fuera una cosa al mismo tiempo. I tu emoció, la teva emoció és la mateixa que sents en tothom. I ja el súmum és quan sents... Uau, ja és així, ja, bueno, se te cae l'alma. Però això no passa sovint, eh? Això no et pensis que és de cada dia. Això no passa sovint. És més aviat el que diu la Jordina, que tu acabes i dices, me cachis en la mar, tal o qual, i la gent està molt contenta. Però hi ha dies de tant en tant que s'aconsegueix això i flotes, o sigui, no toques de peus a terra. No, estàs allà com en el que deia Carles, sense temps, sense espai, sense res. I amb tothom, tots plegats, encara que siguin 200. No és la quantitat de gent, és molt interessants, però no passa sovint, que si no, bueno, nos veríamos locos de tanta felicidad, diu, no. I en aquell moment i artistes se senten afortunats, que la vida els somriu, no? Yoshi, quan sents caliu en un espectacle? Bueno, que es de esto que el caliu del que estamos hablando también se puede sentir en otras disciplinas artísticas, yo creo, ¿no? Por ejemplo, en la ópera, cuando la diva canta esa aria, no solamente técnicamente bien, sino con su talento, de lo que, digamos, antes estaba hablando Carlos Cano, lo consigue. Y entonces yo siempre me pregunto, ¿no? De este tema, ¿qué es? ¿Por qué me motiva tanto? ¿Por qué me emociono tanto? No como yo solamente de quien está contando, sino quien estoy escuchando, a mis amigos profesionales, amigos de este oficio, ¿no? Yo creo que es como algo parecido a una experiencia de que no solamente yo, sino todo lo que están en esa sala en ese momento está viendo el mismo paisaje, como si estuviésemos mirando de pronto el planeta Tierra desde el espacio. Es como momentáneo, pero es algo que no solamente lo estoy viendo, sino que los demás que están en la sala también están viendo. Es como metafóricamente es la manera como explicar eso, porque para simplemente contar un cuento, una historia, sentir ese caliu tan presencial, tan ardiente, a mí me parece como muy fuerte, ¿sabes? Porque estoy contando una historia, bueno, es una historia, puede ser maravillosa o lo que sea, pero la experiencia el caliu que nos arde, nos acalora, nos aviva nuestra alma, es realmente muy poderoso, ¿no? Entonces es eso, lo que ha dicho Assunta, Jordina, Marta, yo creo que estamos viendo el mismo paisaje desde un punto que pensamos que normalmente no existe. Vuelvo a repetir, qué afortunados que somos todos los que estamos viendo y los que estáis actuando.
Doncs, Ari, tu mateixa ara sí que podem reprendre tot aquest tema del que s'ha anat dient i del que s'ha anat qüestionant durant tota aquesta estona. Endavant. Doncs per tancar, com que crec que tothom qui ha parlat i ha intervingut són narradors, dono veu a altres veus, com aquell qui diu. Esther, suposo que encara estàs per aquí. L'Esther parlava des de la vessant de les biblioteques, com a també elements importants de reivindicar la narració oral i de qualitat. Esther, no sé si et pots obrir el micro, si... Hola. He vist que hi eres fa un moment. Vale. Sí. Hola a tothom, que us coneix a la majoria. Us conec a la majoria de venir a la biblioteca i d'altres llocs. Jo, a veure, em tomo la paraula en nom de les bibliotecàries i també us he de dir en primer lloc que sort en tenim de vosaltres perquè l'activitat estrella de les biblioteques és l'Hora del Conte des de fa molts anys. I dir-vos que potser també és culpa nostra de que no estigueu tan... O sigui, que l'Hora del Conte sigui com una activitat que la gent encara no la valori prou. Una mica pel fet aquest de que sigui gratuït, que la gent entri, surti. Això és culpa nostra, és culpa de les bibliotecàries que hauríem d'estar allà, hauríem de fer que la gent tingués l'hàbit d'escoltar, que fos com entrar al teatre i si no arribes a l'hora no puguis entrar. O sigui, hi ha petites coses que hem de corregir, també és culpa nostra, realment. I la culpa més gran, ja entomant totes les possibles, és que us hem de valorar d'una altra... O sigui, les bibliotecàries directores, que en concret jo ho soc, hem de poder defensar-vos davant de l'administració pública perquè us han de valorar molt més del que ho fan. Feu un paper, jugueu un paper davant d'un públic que és molt gran, no venen 2 persones a l'Hora del Conte, ve moltíssima gent, aquesta gent són els nostres usuaris i, per tant, hem d'aconseguir que l'administració pública posi pressupost i es cregui que aquesta activitat té una qualitat que s'ha de pagar. Llavors, això entrem en un altre tema que seria per un debat nou, que hi hauríem de ser moltes bibliotecàries aquí defensant això, no jo sola, i penso que és un tema molt important de cara al que ve d'ara en endavant. Perquè, clar, no sabem en què ens trobarem, però l'Hora del Conte espero que quan hi hagi una normalitat, esperem que hi sigui, que es pugui reprendre d'alguna manera, no es faci com ara, buscant el millor preu, buscant qualsevol persona que expliqui contes, sinó que busquem narradors, no persones que vinguin amb un gran decorat, 4 titelles i música, i que això realment no és narració oral. O sigui, hem de buscar el narrador que sap explicar la història, que sap explicar un conte a pèl gairebé, o sigui, com feu la majoria de vosaltres, i que també siguem les bibliotecàries les que, potser de la manera que ha proposat l'assumpte, de sabent escollir qui són els narradors que saben explicar històries, hauríem de també saber escollir qui és narrador i qui és un intrús, entre cometes, i que tot això també és un gran tema per treballar a nivell de biblioteques, ja que som un dels llocs on treballeu més vosaltres. Res, això. No sé què em penseu. Te invito a cenar, Esther, te invito a cenar. ¿Cuándo quieres? M'encantaria, Marta. Quan vulguis fem un igual amb moltes bibliotecàries. Jo crec que és important, de veritat, perquè de vegades ho parlem d'una a l'altra, però sí que és una cosa que s'hauria de parlar perquè són moltes i moltes zones que també fem aquella cosa que jo crec que potser també s'hauria de tallar, de fem un preu per la zona i si vens tantes vegades... No, no. Aquí hi ha un espectacle i l'espectacle es fa a cada biblioteca ha de contractar una persona que ve a fer un espectacle, un art, i se l'ha de valorar com a tal, no perquè fa un preu millor o pitjor. Sí que és un tema que dona molt de sí, que podríem parlar entre tots, no només bibliotecàries entre bibliotecàries, ni narradors entre narradors, sinó sinergia entre els dos col·lectius i buscar maneres de convèncer els que són els que estan a sobre i que són els que realment acabaran deixant anar el que necessitem que deixin anar perquè vingueu. Per nosaltres sou indispensables, això us ho he de dir, i us hem de fer valdre. Aplaudim. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Gràcies, Esther. Si no, vinculat a això, deixo anar 2 cosetes que s'han vist pel xat. La Sandra abans comentava que sou un ofici de gran risc escènic, no? Quan dèieu allò que acabeu fent de tot, no? Aquells papers de l'AUCA.
I després la Carmina també parlava de la comunicació per sobre de la perfecció. No sé si una mica aquest poder de la comunicació és una mica el duende aquell que dèieu i aquest que deia el Carles Cano, que hi ha alguna cosa que es porta dins. Hem donat veu a la vessant bibliotecària. Jo també m'agradaria donar veu a la Cèlia. Cèlia, estàs per aquí, oi? Com a vessant públic i, a més, voluntària del Festival EVA, que ha parlat una mica dels espais i del fet que els espectacles arribin als llocs, que no sigui només el públic que hagi d'anar a un teatre, que a vegades hi ha gent a qui potser li pugui fer respecte, el fet de la proximitat, no, Cèlia? Destacaves abans fa una estona. El micro. Que hi ets, oi? S'ha d'obrir el micro. Sí, ja està. Sí? Vale. No, jo l'únic que, el que deia, clar, és la gent que té hàbit d'anar al teatre ja veu la professionalitat tant als teatres com a fora dels teatres. Per tant, això ja ho té una mica a la mà, perquè a vegades vas a espectacles de teatres i també et decepcionen per la quantitat d'efectes que hi ha o hi ha una exageració d'efectes. Per tant, quan poses la nuesa amb tot això, a vegades guanya molt més. Jo crec que això és una aposta social i que se n'aprèn de mica en mica. Per tant, jo des de Pradell, des del primer any fins ara, jo crec que com a públic hem canviat. I socialment per nosaltres això és important. I potser ningú ho veu, però hi ha més silenci, la canalla pot estar a primera fila i no entren ni surten amb tanta facilitat, el trànsit i l'educació també de muntar i desmuntar els espais, jo crec que això és important. Se crea un silenci, se crea una sinergia, se crea unes relacions socials que això ens afavoreixen als narradors, que són tan importants a l'hora de l'espectacle com fora de l'espectacle. O sigui, aquesta proximitat, aquestes converses, perquè a vegades el que és més complicat és el simple fet de parlar i tindre un discurs esquematitzat i ben argumentat, ells com a professionals i per tant molt més, diguéssim, més estructurat, però també la resta amb la capacitat que puguem aguantar un espectacle sense mirar el mòbil, sense parlar, amb la intensitat que requereix els textos i la part verbal. Això també se n'ha d'aprendre i cada vegada és com a més complexa. O sigui, la velocitat que tenim en tot plegat no ens ajuda. Jo crec que nosaltres hem après molt. I hem après, la majoria heu rondat pel nostre poble. Se'n pot aprendre. I això jo crec que ho traiem en positiu. Tenim més veus de públic, gràcies Cèlia, tenim més veus de públic i l'Anna ens deixa un comentari pel xat molt vinculat al que deia la Cèlia, que el públic n'aprèn, i l'Anna diu, tingueu en compte que el públic també estem aprenent a ser públic en línia, és a dir, que l'aprenentatge és tant per part vostra, narradors, com per part del públic que som a l'altra banda, no? I empalmant una mica ja per anar tancant el tema amb el qual hem començat, no? Aquest repte dels últims mesos i segurament encara viu d'actuar en línia. L'Albert, imagino que encara estàs per aquí. La Susana ha hagut de marxar, la Susana Tornero, i apuntava una cosa molt interessant que també ha apuntat abans el Carles Alcoi, que era la necessitat d'explorar la veu sense imatge, pel fet que a vegades estem saturats de tanta pantalla i de tanta imatge, i la possibilitat l'havia d'explorar la veu sense imatge. Allà ho deixo. Albert, si t'obres el micro, tu també comentaves abans que si es deixa de tenir en compte la resposta del públic, si la narració es converteix en una filmació, fins a quin punt és oralitat o no. I la Patrícia també parlava una mica d'això. Per tant, Patrícia, si també vols obrir el micròfon i tanquem una mica amb aquestes reflexions. És una mica... Se'm sent? Sí. Hola, Albert. Hola, què tal? És que sí, a mi tota l'estona estem parlant d'aquest nou format i tal, que s'ha vingut per quedar-se, i a mi em sembla que sí, que també que ha vingut per quedar-se, per afegir-se, més que per substituir, però, esclar, em sembla que estem fent una altra cosa, això tot plegat no em sembla oralitat, em sembla una altra cosa, perquè si ens tanquem la resposta del públic, que és el que l'oralitat es nodreix,
l'oralitat té moltes virtuts. Ja ho deia la Rosa Ros en un article, en un escrit que va fer fa molts anys de les 7 virtuts de la narració, que jo hi estic completament d'acord. Aleshores, aquestes virtuts de l'oralitat, mentida, de la narració no, de l'oralitat, aleshores, amb un vídeo, amb un tancat, es perd i aleshores passa a ser teatre i afegim tecnologia, igual que quan fas teatre en el conte i afegeixes la tecnologia d'un personatge i fas una caixa tancada, que em sembla molt bé, si tot està molt bé, però és una altra cosa. No sé. Si, com que hem començat a parlar de l'oralitat, jo em qüestiono això. A mi no m'acaba d'agradar. En aquest sentit, sí que m'agrada. A més, em permet fer les coses i corregir-me-les i tal, a l'hora de filmar. Després ja resultarà que en sé o no en sé de filmar-me, però és un altre tema. Jo em pregunto això que he dit aquí, si l'oralitat no perd la seva manera de ser o la seva essència a l'hora de ser filmada. Ja està, només era això. Gràcies. I jo, seguint en aquesta línia, diria que sí que sí que és oralitat segurament, però que aquesta tecnologia evolucionarà. És a dir, segurament no es quedarà aquí. Les respostes que obtindrem del públic d'aquí a uns anys, potser no les veurem, però és possible que sí que les veurem, seran molt més immediates del que són ara i molt més directes. Per tant, potser amb una tècnica diferent serà més difícil encara veure aquesta diferència. Però tot i així hem de pensar en el públic, que sembla que en aquest temps que hem tingut d'experimentar, no sé si hem tingut temps de dir, ostres, però el que m'està escoltant realment li interessa el que estic dient o què més està veient el que tinc allà davant? És a dir, quines altres ofertes té aquella persona que està allà sentat davant de la pantalla i puc competir amb aquelles ofertes que té aquella persona? I, francament, jo no. Patrícia, no. Puc dir una cosa? Sí, clar. Jo últimament estic llegint molt, ja fa anys, que m'agrada molt la ciència-ficció. Jo trobo que podem perfectament acabar explicant contes virtualment en un teatre virtual amb hologrames. I veure el públic amb holograma. Jordina, ara... El futur està aquí. Jo sí, soc una antiquada. Però el futur està aquí. No sé què us passa amb això. Jordina, pot ser que sí, però hem de ser capaços de fer-ho. És a dir, hem de ser bons professionals per fer això, no per fer el que fèiem, sinó per fer això. Sí, però vull dir que n'aprendrem a hòsties. O no. I sempre tindrem el bosquet i el pati per d'ell, per sort, per anar a fer els bolos en directe amb la gent al davant sentint-lo respirar, però no està tan lluny això que dic, Jo no sé què us penseu, vaja. Però jo no ho veig tan lluny, això. Jo el que veig és que potser no ens agrada, és a dir, som molts i potser no ens agrada, potser ens agrada una altra cosa. No, a mi sí que m'agrada el que està dient la Jordina i a més ho crec i també penso com tu, Jordina, el que passa és que és una altra cosa. Però nosaltres formem part d'aquesta altra cosa, també. No passa res, si la vida és un canvi constant, si està bé, però aleshores parlarem no sé, de la narració, perquè també em preguntava si quan fem un espectacle en el teatre de narració no ens estem allunyant també de l'oralitat. No sé si l'estem perdent l'essència. Potser l'hem de perdre, però si està bé, tot està bé. Jo sempre m'he queixat. Tema parador 3 hores. Acabo, sí. Jo sempre m'he queixat de la festa major de Vilafranca, jo soc de Vilafranca, oi? De que, no és una queixa, és com una... Es vol sostenir tot tal qual es feia, no? I llavors, quan acabes sostenint les coses tal qual es feien, encara que l'oralitat siguem nosaltres i siguem de viva veu, cada espectacle sigui diferent, acabes fent aquelles coses com es feien. I l'oralitat, fins i tot l'oralitat evoluciona. Per tant, nosaltres hem de voler evolucionar o no, o quedar-nos com es feien les coses, però és que ni tan sols fa mal evolucionar. Ni ens n'adonarem, ja estem evolucionant estant aquí. I seguim sent els mateixos, no? És que no és tant de quedar-se allà, d'estar...
Vam passar de la passeta a l'euro d'un dia per l'altre i ens n'hem sortit, hòstia. Evolucionar és enriquir-se, no? Diuen? No ho sé. Potser seria positiu si ho agafaríem per aquí. No sé, Ariadna, què hi dius? Tenim més... Bueno, qui no s'ho vulgui prendre en positiu... Dues feines. Dues feines, sí. Ariadna, com ho veus tu? Doncs us he de dir que he desaparegut 2 minuts perquè m'ha patat tot. De fet, he patit perquè com que jo allotjo la xerrada pensava que havia patat tot i només veig els últims 2 missatges de xat. Per tant, no veig si n'hi ha gaires més. Jo crec que no, però si algú vol dir alguna cosa, mira, obriu el micro ordenadament i parleu si algú té alguna aportació o alguna cosa a afegir per poder tancar. Diana, ens vols anar anomenant un per un, tu mateixa, pels noms? I si algú vol dir alguna cosa que faci l'aportació, si no que faci així simplement. Ja anem tancant. Carles Alcoi, que et tinc aquí dalt. Bé, jo és que també m'he perdut per la tempesta aquesta de la... Maresme. La tempesta del Maresme. M'he despenjat un parell de cops. Sí, Déu-n'hi-do. Bé, a mi em sembla molt interessant una cosa que ha dit l'Albert, que tot està bé. És a dir, jo penso que la idea és aquesta, tot està bé. I l'evolució sovint és deixar coses que fan nosa i fer-te més petita a vegades per tornar a créixer una altra vegada. Vull dir, és deixar les coses que portes de càrrega excessiva. I una altra cosa que heu dit, que és de Popper, que es diu viure és resoldre problemes. Viure és anar fent, és anar avançant i anar resistint. A mi em sembla que tot està bé. La frase de l'Albert em sembla perfecta. I adaptar-nos costaran a hòsties, segurament, perquè no tenim temps, ja ha vingut de cop. I hi ha un tema que la part de la forma i el fons de la cosa normalment van juntes. És a dir, això és molt vell i normalment un format determina un contingut i un contingut determina un format. Suposo que per aquí està el gran debat que tenim avui. És a dir, quan tu conceps el format directe com a oralitat, és molt difícil que el format no directe sigui oralitat, o el puguis concebre com a tal, i a l'inrevés. Perquè clar, pots dir, no, esteu fent cinema, o esteu fent televisió, o esteu fent sketchos, o esteu fent terceres imatges, el que sigui, qualsevol història d'aquestes. A mi em sembla que el debat aquest queda obert, que hi ha molta feina per fer, però jo penso que tot és interessant. Deien que la gent es tornava boja primer per llegir, després per anar amb tren, després per escoltar la ràdio, finalment per veure la tele i per tenir mòbil. I que tot això alterava el cervell. Bé, són canvis que van passant i ens adaptem i anem fent. Després ens morim i ja està. No sé si hi ha més aportacions, algú més vol dir alguna cosa? Jo vull dir una última cosa. Quan hem començat, la Jordina ha dit si no hagués hagut pandèmia i s'hagués fet aquesta activitat dintre del festival en directe, ha dit hauríeu estat 4. No sé quants haurien estat, possiblement una mica més, és igual, probablement menys. Igualment, si aquesta activitat s'hagués fet així abans de la pandèmia, també hauríem sigut molt pocs. Potser menys encara, perquè jo havia fet un Skype amb ma vida per pura necessitat i ara hi ha innombrables, no? Per tant, està clar que això hi ha un tema superpositiu. I és que, o quan l'Ester deia, hem de parlar bibliotecàries, abans haguéssim dit, és que hem de buscar un dia, que ens trobem biblioteques, que ens traslladem, que no sé què. I jo quan l'Ester parlava he pensat, doncs ja va, ja tardem, busquem un dia i parlem i és que podem fer-ho així. A mi m'he sorprès com ha anat tot, que penso que ha anat superbé. Felicitats a les coordinadores, a la Montse, a l'Ariadna, a tots, perquè penso que no sé, a mi m'ha resultat molt interessant i és que ho tenim aquí, avui, no? Com ens pot servir tot això. I no és excloent. Que fem això no vol dir que anem a la Cova de Pradell i al campanar de Vilafranca, no? Per sort. Ja estic, Sí. Hola, jo voldria dir una cosa. Sí. Bé, jo no soc del món de la narració, però conec el tema he estudiat i treballo amb l'Inventari de Patrimoni Cultural Immaterial. Llavors, el tema de l'oralitat i de com recollir com a patrimoni material la feina que feu. I només dir una cosa, estic totalment d'acord amb el que ha dit l'Assumpta, en part volia dir pràcticament el mateix. Jo penso que aquesta aturada que hi ha hagut i que ens ha obligat a anar al món més digital ha permès i ha facilitat
veure un munt de coses que ens era molt complicat anar-hi. Jo a vegades veig moltes coses interessants i dic, jo no puc desplaçar tots els llocs a veure-ho. En canvi, aquesta oportunitat d'apropar-te i a la vegada d'arribar a molts llocs, ho heu dit alguns de vosaltres, no? Aquesta facilitat de veure, de transmetre, penso que és una oportunitat i que és un complement al que s'està fent, que jo no ho veuria com una cosa exclou l'altra, sinó és una oportunitat, podem aprendre'n i podem... Jo ho miro també des del punt de vista d'aquesta tradició oral, que a vegades hi ha el perill que quedi com molt relegada o un món molt petit, ara el podem posar a un altre lloc, i jo no em preocuparia tant de com evoluciona, deixem, no? Perquè ara pensava, com ho volien els joves això, no? Vull dir, com arribar a aquest públic jove, què es preguntarà sobre aquesta oralitat que arriba, de quina forma arriba, vull dir, jo ho deixaria molt que fluís, no? I a veure com evoluciona, però sí que ho veig com un repte, com una oportunitat, tot aquest món digital. I bé, res més. I felicitats per això, que totalment d'acord, que segur que no sé si haguessin sigut tants, jo no sé si hagués pogut venir, en canvi ha sigut molt més fàcil participar des de casa, no? Et pots organitzar molt millor. Gràcies. Rosa, tu ara has de... Ai, digueu. No sé qui veurà el micro. Jo sí que pense que això és narració oral. La narració oral comporta tres coses: el conte, el narrador i el públic. En aquest cas, quan contes a una pantalla, t'has d'imaginar el públic, però està ahí, imaginari. Per descomptar que això no va a substituir a una narració en directe que té uns altres codis i que... Però jo no trobo que estigui malament. Jo he après molt. Jo durant 2 mesos he estat gravant un conte cada dia i la veritat és que crec que els últims he après d'il·luminació amb els mitjans que tenia, que són molt precaris o centrar molt més la imatge. A mi m'ha vingut de puta mare. I sí que tenia una resposta. La resposta és en diferit, com deia aquella, no? Com el contrato en diferido. No? Per el Facebook, un mogolló de gent me contestava cada dia, m'agrada molt este conte, tal qual. Tots els dies tenia un xiquet de 10 anys que tots els dies me cridava, era fill d'una amiga, i em deia, Carles, me ha gustado mucho el cuento de hoy, más que el de ayer, no sé qué, tal qual. O sea, sí que tens resposta. La resposta no és immediata. I, evidentment, quan contes, quan fas una sessió en directe, és el que deia un poc la Jordina, no? Que sí que tens corets per ahí, que la gent te diu, te fa, jo què sé, símbols, o te aplaudís, o te saluda, o el que siga. Clar que això no va mai a substituir la calidesa, el caliu, el recer, que té aquesta cosa màgica, meravellosa que contava la Marta i que contava l'Assumpta d'estar en una bombolla i que tot respiri al mateix temps i que tu sentes la mirada de tots i que tots estem en aquesta xarxa. Això mai de la vida ho podrà fer una càmera, no? Però jo trobo que no està tan mal i que sí que és narració oral. Falta aquesta tercera pata, que és el públic, però és imaginari. Tu, quan t'estàs contant, jo, per almenys, quan t'estava contant, me l'imaginava i els veia. Aleshores, crec que és qüestió d'una cosa que tenim els narradors, que és imaginació. La Roser, que volia dir una cosa. No, és una petita reflexió que jo que vinc molt del món de la fotografia, també vinc del món del teatre, no? Però que considero que el vostre gremi és un gremi molt analògic i molt individual. És a dir, al món del teatre, tu com és al teatre moltes vegades veus les noves tecnologies en escena, no? I el gremi del teatre no només és un tècnic, hi ha com un equip molt més al darrere, no? Jo crec que amb aquesta pandèmia pot ser que a nivell de narradors i això, i adaptar-vos a les noves tecnologies, potser també us heu sentit molt sols, no? Però a la vegada ha florit també com aquesta necessitat de que el món digital necessita una qualitat, no? I també posar en valor aquesta manera de fer-vos veure en el món digital, aquesta vessant més analògica vostra, no? És només una reflexió que he fet ara. Rosa.
cosa? Jo ho escric al xat, però igual que us reivindicaven des de les biblioteques, a les escoles també hi feu molta falta. Ensenyar als mestres a narrar, a crear aquesta bellesa que deia el Carles. Ens hem atrevit molt amb la lectura en veu alta, però la part de la narració, que és una altra cosa, jo crec que la tenim pendent molts docents. I si els pressupostos ho permetessin, doncs seríeu molt benvinguts a les biblioteques escolars o a les aules. Quan hem fet alguna experiència a les aules ha anat molt bé amb narradors. Per tant, us esperem. Bé, teniu escenaris que es van obrint, teniu entorns que s'us van oferint. Jo, no sé, Ariadna, hi ha algú més o família anem tancant la barraca? Jo em sembla que per part de tothom qui ha anat intervenint al xat, crec que tothom ha pogut dir la seva i ha anat quedant recollit, o sigui que sobretot gràcies per participar, perquè heu sigut molts, hem sigut una quarantena de persones i a més molt participatives, crec que ha sigut molt xulo. Moltes gràcies a tothom, moltes gràcies als convidats, moltes gràcies a l'Eva, al festival, moltes gràcies a Mari. I, bueno, no acabaríem mai, o sí, que les històries, una hora o altra, troben el punt i final. Que vagi molt bé i gràcies a tothom. Gràcies. Us esperem a l'Eva! Gràcies. Adéu. Adéu a tots. Adéu. Adéu a tothom. Adéu, Carles. Adéu, Adéu. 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 Mare amorós, adéu. Cèlia, català. Endeveu resposta, Pradell, rebeu resposta del Quim Soler, I s'aprofiten tots els moments. Tots els moments. Ja saps que nosaltres no contestarem personalment, ja ho saps. Ja ho sé. O sigui, ja veurem quina és la resposta. Vale. Apa, adéu. Apa, cuideu-vos. Adéu. Adéu, guapos. Adéu a tots. A totes. Qui és aquesta Montserrat? Ah, que és la Montse Madall? Sí, que hi és la Montse. Qui és la Montse Madall? Sí que ho és. Sí que ho és, sí. Roser, pots copiar el xat com has fet abans? Que no m'ho deixa fer. Han sortit, la Marta i el Yoshi? Bueno. Sí, jo pensava, aviam si es queden fins al final i podem acomiadar-nos en petit comitè. Jo m'he quedat, Sí. Bueno, escolteu, jo no he dit res, però jo em nego que això sigui el format del futur, Perquè... No, ho dic abans... No, jo sempre dono pel sac en aquestes coses, però jo estic davant de la pantalla de l'ordenador i aquí hi ha moltes interferències. I llavors, una cosa és la narració oral i l'altra és la comunicació oral, que va molt més enllà d'explicar coses. Llavors, la immediatesa, la gesticulació i tot fa aquesta connexió entre el narrador i el públic. I això, amb una pantalla de pel mig, no es pot donar. I amb totes les interferències que tens a casa teva i que et fa l'efecte que estàs teletreballant. No estic en un espectacle narratiu, sembla que estigui en una reunió de feina. Vull dir, em nego a que això sí que és veritat que no hauria vingut, però ni que hagi vingut no és el mismo, No és el mismo, m'ho nego. No és el mateix, en absolut. No és el mateix, això estem tots d'acord. Yo creo que durante esta temporada ha servit. A mi m'ha servit, per exemple, jo cada dia me preparava un conte, tal, i he tingut un mogolló de gent que no me coneixia, que m'ha conegut i que tenia un feedback amb ells i me demanaven, escolta, per què no contes aquell, que no sé què, tal qual, no? I m'ha servit com a entrenament per aprendre un munt de coses, també. Està clar que no és en absolut, per descomptat, com una narració en directe, en què entens el públic ahí, que passa una cosa i tu la fiques dintre de la història, que passen moltes coses improvisades i és en directe, no? Que tu en esta cosa pots parar i dir, mira, esta no m'així bé, la torni a gravar, no? Però en realitat jo ho he fet molt poques vegades, o sigui, pràcticament tots, encara que hi haguera hagut algun xicotet fallo o el que sigui, el deixava, no? Per això, perquè tenia un poc la cosa aquesta de dir, hòstia, és que és com si fos un directe.
Vale, m'he equivocat ahir, no passa res, seguís avant. Si l'equivocació era molt gran, o si... Però si passava el gat, per exemple, per ahir, el que siga, passava el gat i ja està, i el ficaves dintre de la història. Jo tenia, a cada bolo, que això també és important, a cada bolo que jo he fet des de casa tenia el Tarek amb mi, el meu nebot, per problemes tècnics, per si hi ha qualsevol incidència. Clar, és que anar despullat a la brava a tirar-te a la piscina que no saps ni nedar és com a molt salvatge. Jo tenia el meu fill, també, allà a punt, socorro, perquè... Vine, jo he tingut a la Tot per qüestions tan comptes com si fossin uns efectes especials amb el coll de la tots els dies ha pensat el vídeo, ha estat ahí no sé què, i m'ha ajudat a fer el directe i tot, vamos, sí. Molt bé, gent. Bueno, doncs, a tots. Moltes gràcies. Ahí entra, vale. La Marta. La Marta. Ara sí. Vale. Fins una altra. Gràcies. Adéu, Marta. Adéu, família. Ara està la Marta aquí. Marta Escudero. Marta, estem dient adéu. Montse, ens veiem. Sí, que me fui hacia la xarra. Adéu. Adéu, gràcies, Montse, gràcies, nena, Carles, altres. Bueno, a veure, posem ordre, hòstia. A veure. Què hem de fer? Les que manen, què hem de fer? No, ja està, que des del col·lectiu, o sigui, aquí tenim 3 del festival, tenim la Montse, tenim la Roser, que és la nostra fotògrafa, i que aquest any ha fet totes les edicions dels vídeos que ens heu enviat, tot el tema d'edició ho ha fet ella. Déu-n'hi-do. I el cartell també, les mascaretes també ho ha fet la Roser aquest any, i l'Ariana, comunicació, que ja la coneixeu d'altres anys. Però al marge de tema de festival, jo com a col·lectiu, hòstia, espavilem, és una molt bona eina. Heu de fer pinya, no? Sí, bueno, ja s'està fent, ja s'està fent. Hi havia la Món Connectada també, que ara també ja t'ho passaré això, perquè hi ha una xerrada a nivell nacional d'associació, no, de programadors públics i narradors a nivell nacional el 18 de juny, em sembla que és. No? Crec que sí. Cap al meu cantó jo hi vaig com a narradora i com a programadora, però m'han demanat algú de públic i l'he contactat a la Cèlia, precisament de Pradell, perquè Pradell ha sigut un públic que en 10 anys ha fotut una progressió d'exigència qualitativa salvatge. I penso que són un bon referent, perquè hi ha anys que em diuen, Jordina, aquí, què m'has traído? Clar, és que... Era molt interessant sentir-la, aquesta noia de Pradell, en quant al procés... Hola, Yoshi. Transformatiu de Pradell en si, de la societat de Pradell. Com el festival ha transformat Pradell, la gent, no? Tot el que s'ha après mútuament, no?, de tothom, però, ostres, un poble que s'ha unit, que he tingut la sort de ser-hi, no?, algunes vegades, que s'ha unit per tirar endavant allò, amb aquella pinya que fan, això com a poble, com a comunitat, segur que hi ha valors positius. Jo que vaig estar l'any passat en Pradell vaig flipar absolutament. No havia vist mai res paregut a això. Vaig dir, hòstia, que un poble de 150 habitants, tots a una, i que se monte ese pifostio impressionant ahí en 3 dies, amb 2.000 persones per allà, en el pàrquing donant de menjar, no sé què. Era una bogeria absoluta. Era, uah, increïble això. Jo us volia dir que... Us volia comentar que com a professionals, quan abans parlàveu de si s'us coneix prou, de si es coneix bé o prou la professió, jo crec que la tecnologia us pot ajudar molt a donar-vos a conèixer com a professionals. Perquè jo quan vaig començar el treball de recerca, que vaig iniciar una professió que no existia, vaig començar a moure'm en tot el tema de la tecnologia. No sóc una crac, no tinc Twitter, no tinc Instagram, però sí que les eines que tinc les he anat movent i gairebé tots els projectes que he fet, que no han estat els que han vingut d'institucions, m'han sortit a través de les xarxes. Gent que m'ha contactat sense saber ben bé per què, per un tema intuïtiu, però perquè han vist un estímul i gairebé sempre ha sigut alguna cosa que jo he articulat amb els propis mitjans, que no són gaires, però que he anat investigant, m'he anat atrevint, he anat com jugant, no? Jugant, jo diria que la paraula és jugar. Jo crec que, sobretot a nivell de difondre-us, jugar amb la tecnologia us pot anar superbé,
perquè som molt emocionals. I, per tant, la tecnologia, des d'aquest joc, des d'aquesta innocència o ingenuïtat, es pot convertir en una eina de difusió molt potent. Jo crec que és bo en aquest sentit. I jo penso, el que deia Assumpta, per exemple, de lo del tràiler, no? De dir, sí que és, a lo millor no una sessió d'una hora i tal, però sí que penjar un conte o el que siga està molt bé. Sí, però, Carles, jo en tinc d'això, però fer-ho bé, vaig a gravar amb estudi, vaig a gravar amb una professional, m'han de fer l'edició, això val diners. Això val diners. Aquí vamos. També podem decidir si volem fer-ho a casa, però sabem fer-ho amb gràcia i bé a casa, que llavors és un altre tema que també ho has de saber fer. O t'ho fas tu i saps tots els papers de l'AUCA, o hem de subcontractar professionals alternatius. Clar, n'hi ha que fer-ho bé. La feina ben feta sempre està ben feta. I el rotllo, jo en esta d'això he vist també molt